Més debat, vam pensar que afegir una mica de festa tot sempre va bé, perquè entre vermut i vermut doncs la gent parla, ens coneixem i sabem qui som al CAP. Llavors, el títol del cartell vam posar primera jornada perquè esperem que aquest any sigui a la selva, però d'aquí un temps algun poble del camp l'adapti i així sigui com una tradició del camp i la jornada popular. També cal recordar que avui és un dia que sí, que fem aquesta jornada popular, però també coincideix amb tant altres lluites que no només no oblidem, sinó que des d'aquí ens hi sumem. Per exemple, cal recordar que ja fa 5 mesos de l'empresonament dels presos polítics catalans, començant pels Jordis, que des d'aquí tots, des de la màxima unitat, els reivindiquem i demanem una vegada més, incansablement i sense parar mai, que ens els retornin, que els volem a casa i els volem a la nostra república. També cal recordar que avui és el Dia Internacional contra el Feixisme, el Racisme i l'Islamofòbia. Dia important, jornada important per combatre aquestes tres lacres tan importants de la nostra societat que per res del món volem arrastrar la nova república i entre tots volem construir. Aquestes tres lacres cal recordar que no és només una cosa que amaguem en quatre radicals, sinó que impregnen tots els espais de la nostra societat. Sense anar més junts als estaments policials, que de forma molt clara s'ha pogut veure quan en el dia d'ahir van perseguir fins que aquest va morir a un pobre immigrant anomenat Mamen Bagé, que només intentava guanyar-se la vida d'una altra manera, en aquest sistema cruel, capitalisme, que acaba portant que aquesta pobra gent que venen d'aquí fugint i refugiant-se de països on no tenen garantitzada en cap tipus la vida, vinguin aquí i hagin de lluitar com poden, no per viure allà, sinó simplement per sobreviure, i tot i així ens trobem davant de que les forces policials, amb un racisme totalment institucionalitzat, es dediquen a perseguir i abusar del seu poder com a policies sistemàticament de tota aquesta gent. Cal recordar, no només no van tindre prou en forçar la mort d'aquest pobre home, sinó que en les jornades de protesta que es van organitzar al barri de la Pies de Madrid, on s'ha fet tot això, i que s'estan organitzant arreu de tota la península, no cal oblidar que un altre home, Ocello Mballé, també ha mort a causa d'aquestes protestes, reclamant que no cal discriminar ningú pel seu color, la seva procedència, ni almenys. Tots som persones, tots tenim dret a lluitar per un món millor, per poder tenir una vida digna, i no se'ns pot privar d'això sota cap concepte. Tampoc cal oblidar que, a més, avui, el dia d'avui es fan 40 anys de la mort d'Agustín Rueda, pres llibertari, assassinat a la presó per un altre cop les forces policials que el van apallissar fins que aquest va morir, persona que l'única culpa que tenia era de lluitar pels seus ideals, d'intentar l'organització dels presos i d'intentar, una vegada més, crear un món millor i trencar amb aquest sistema que actualment ens oprimeix a tots. També cal recordar que aquest feixisme, aquest racisme i aquesta islamofòbia només són cares del mateix sistema, reutilitzades i utilitzades per intentar frenar qualsevol expressió popular que vulgui canviar les coses. També hem de dir que avui a les 12 hi ha una manifestació a Barcelona, precisament per aquest dia contra el feixisme, el racisme i l'islamofòbia, que tot i que no puguem seguir, des d'aquí la reivindiquem i ens hi sumem totalment. També cal recordar, a més, l'assassinat de Mariela Franco, activista brasilenya assassinada per les forces militars d'aquell mateix país de forma totalment clandestina per simplement defensar que la militarització que s'està donant a terme de les faveles, els barris populars de Rio de Janeiro, per fer fora precisament aquesta gent, intentar apartar-los de tot el que és la vida quotidiana i poder tenir una vida digna, simplement per reivindicar tot això, a part de ser una activista molt reconeguda pel feminisme en aquell país, ha sigut assassinada per les forces militars. A més, i per si tot això ja fos poc,
ens trobem que avui també hi ha la marea de les pensions, ha convocat concentracions arreu de tot l'Estat per reclamar que ja està bé de jugar amb el futur i la vida de tota aquesta gent que ha hagut d'estar tota la vida treballant per obtenir una pensió digna i que ara repetidament se'ls està negant aquest dret. I a més, a la tarda, i des d'aquí novament ens hi sumem i donem tot el suport, a la concentració feta pel Bloc per l'Escola Pública, tantes organitzacions com CPC, CGT o qualsevol sindicat educatiu s'hi suma, per dir que l'escola pública no té por, que volem una escola en català, pública, gratuïta i de qualitat. Per acabar farem un repàs de l'horari de les activitats tal com estan programades i el nom dels debats que estan totalment lligats amb l'ideari que estava presentant el Pol. Ara, immediatament després... seguidament, quan acabem d'aquí, hi haurà la xerrada d'economia alternativa que la durà Gerard Nogués de l'Ateneu Cooperatiu del Camp. A les 12 hi ha una xerrada sobre mitjans de comunicació i maquinària repressiva. Creiem que també és molt necessari repensar, repensar i analitzar i debatre sobre el que està passant amb els mitjans de comunicació i com són còmplices d'aquest feixisme. Per això vindrà el Jesús Rodríguez, que és periodista de la Directa. A les dues, de dues a quatre, hi ha el passi dels documentals, que justament una altra vegada ens trobem, el primer és Cu al cel, que és un documental sobre els bombardejos feixistes a la Selva del Camp, i el documental de la Coppel, que, tal com deia el Pol, parlava d'Agustín Rueda, que era un dels presos polítics i pres social assassinat pel feixisme justament aquesta setmana, va fer 40 anys del seu assassinat, a la presó de Carabanchel. I després, de dinar, gresca i tot el que vulguem, i després a les 4 i mitja tenim la taula rodona amb debats sobre els drets de les persones. Vam plantejar aquests debats perquè creiem que són bàsics per plantejar el nou model de societat que volem i qüestionar el model actual. El primer és sobre educació i segregació, que el durà a terme Cecília Ballo. Ella és mare i és membre de l'escola de l'Assemblea Groga de Gràcia i té escrit diferents articles sobre la crítica al sistema educatiu actual. L'Armengol Gassió parlarà de drets laborals, ella és secretari general de CGT de Catalunya, i la Norma Pedemonte parlarà de justícia i repressió. Ella és membre d'Alerta Solidària. Encara que sembli això és tot, esperem que gaudim del dia, que sigui la primera i no sigui l'última trobada popular del camp.